Hola, què tal? Tres, uh, gràcies per haver-me convidat. I he vingut a dir-vos 14 coses, 14 punts, crec que n'he dit, 14 coses sobre 14. Mm, però no us espanteu que ho ventilarem de pressa, eh? aniré per feina. La primera cosa, 14, és 14.cat, eh? ja ho buscareu. La primera cosa que us volia dir és que tinc un veí que és escriptor, té 56 anys, és un autor reconegut, de fet és un dels millors escriptors en llengua catalana, però ja ha assumit que no pot viure d'escriure, ni ell ni ningú, de fet. I aquest amic va passar una temporada molt desanimat. Cada cop que ens trobàvem pel carrer, perquè vivim de costat, jugàvem a endevinar qui muntaria abans un forn de pa, si ell o jo. Fins i tot vam parlar de muntar un forn el tots dos junts, però un dia que es va llevar optimista, aquest meu amic va decidir tornar a començar, posar el comptador zero. Va dir que volia escriure com quan era jove i no n'esperava res de la literatura. Va entendre que ara és l'únic moment de la història en què pot escriure la millor novel·la de la seva vida. I a sobre passa que no en sap de fer pa. Dic això perquè només tenim l'ara i aquí per intentar fer realitat aquells projectes que ens il·lusionen, què passa? Que de la cultura ja no se'n pot viure. Del periodisme, què us he de dir? Encara se'n pot viure menys. Són dos sectors ferits que malviuen com poden. En aquest context de crisi, arribar a consolidar un mitjà digital a favor de la cultura semblava un objectiu utòpic. Era mig un repte i mig una bogeria. Però passa que sóc escriptora i periodista cultural, que sempre ha estat una mica inconscient, això també, i que de pa tampoc en sé fer. Tot i que us confesso que el forn de pa continua sent encara avui el meu pla B. Això era la primera cosa que us volia dir. La segona, 14. 14 és un digital a favor de la cultura i la vida i és el projecte professional de la meva de vida. Pretén donar visibilitat a la creació literària, teatral, cinematogràfica, artística i musical. Partíem de molts hàndicaps, perquè és un mitjà de comunicació en plena crisi del periodisme. Digital, no sé si s'ha descobert encara, si algú de vosaltres l'ha descobert, la fórmula infal·lible per fer rendibles els continguts digitals. De cultura, en plena crisi del sector cultural i desànim del sector cultural. I en català, això crec que és un quàdruple salt mortal. Algú encara em va dir que n'hi havia un cinquè de hàndicap, que és que jo era una dona. Però en aquest algú no el vaig voler escoltar. Tercera cosa és que 14 és un projecte modest que s'està fent gran, molt gran, de fet. Fa dos anys i mig que existim i ja hem aconseguit ser el primer mitjà cultural en l'àmbit digital. També som el primer mitjà del rànquing de la JD que no té uns continguts generalistes. Tenim una audiència fidel que fega els 450.000 usuaris únics, que és una passada, i no, sempre, a mi no em fa l'efecte que hàgim tocat sostre. Els lectors ens han rebut amb els braços oberts, ens sentim estimats i valorats. Estem allotjats dins de Nació Digital, que també ens ha acollit molt bé i ens hi trobem com a casa. El quart punt és que no som només un mitjà de difusió, som també i sobretot una plataforma per a la creació artística. És a dir, publiquem contes, seccions d'autor, poemes, recitats, avançaments editorials, videoclips, il·lustracions, fotografies, cançons... Creiem que la cultura no és un luxe ni un caprici, que l'alimentació intel·lectual és tan essencial com l'alimentació del cos, la cultura ens civilitza, ens fa millors, com a persones i com a país, dóna sentit a allò que som. Som els llibres que hem llegit, les cançons que hem escoltat, les pel·lícules que ens sabem de memòria, les obres de teatre que ens han esgarrapat l'ànima. Des de 14 aspirem a això, a ser, a fer i a encomanar cultura perquè, com em deia l'altre dia en Salvador Sunyer, diu, si som els llibres que hem llegit i vivim en un país on la gent no llegeix, què coi som? Això, o sigui, nosaltres volem encomanar cultura. El cinquè punt és que intentem aportar un valor afegit i anar més enllà del que ja surt als, a les seccions de cultura dels diaris i revistes convencionals, per exemple, no fem un seguiment sistemàtic de l'actualitat cultural, anem per lliure, ens agrada molt això d'anar per lliure, les entrevistes són llargues i fetes al marge dels impertius promocionals perquè ens sembla que quan l'entrevistat no està pendent de vendre'ns una moto o un llibre o una pel·lícula, el resultat acaba sent més ric i més interessant. El sisè punt és que alternem col·laboradors de renom i trajectòria consolidada amb veus joves o no tan joves, però que en tot cas busquen i troben en 14 una oportunitat, una finestra per donar-se a conèixer. És molt agraït això de descobrir noves veus. El setè punt és que a 14 no parlem de tot el que es fa en el sector cultural, sinó d'allò que creiem que val la pena. És a dir, si trobem que una novel·la, una pel·lícula, una obra de teatre, el que sigui, no és prou bona o no ens agrada prou, optem per no parlar-ne, tampoc ens interessa alimentar polèmiques culturals, per exemple, que, que segurament ens donarien molta audiència. Però preferim, som una mica naïfs, si em voleu dir així, però preferim parlar de la cultura en positiu. No goso fer res. Això de parlar de la cultura en positiu podria ser un cinquè o un sisè handicap, ja no sé per quin anem, però ha acabat sent un factor a favor, perquè ens ha donat un poder prescriptiu. És a dir, quan parlem d'una cosa s'entén que estem recomanant aquella cosa. Vuitè, el llistó de qualitat, aquest llistó de qualitat que apliquem a les coses de les quals parlem, intentem aplicar-nos-el també a nosaltres. És a dir, intentem oferir un producte ben escrit, ben dissenyat, estèticament agradable fet amb esprit artesanal, cuidant molt cada peça que fem. Us he portat aquí uns punts de llibre que, de fet, estan impresos, però perquè tinguin aquesta cosa artesanal estan després esquitxats a mà, és a dir, que no n'hi ha dos d'iguals. Uh, això són uns punts de llibre artesanals. Si féssim pa, apostaríem pel pa artesà, ecològic, de qualitat, amb ànima i de bon país. El novè punt és que ens adrecem a una comunitat de gent que llegeix llibres, que escolta música, que va als museus i als espectacles. Consumidors culturals exigents i desacomplexats. És una comunitat activa i autèntica i que ens fa confiança. Em... Ens creu que quan recomanem una cosa se la creu, no? Això fa molta il·lusió. El desèpon és que intentem fugir dels elitismes i les capelletes que, que sobrevolen una mica massa pel sector cultural i que creiem que a la llarga mmm, més aviat ens acaben empobrint no? o empetitint. Uh, això, n'estem al marge nosaltres. 11. Al contrari d'això que us deia, el que volem fer és teixir complicitats amb la gent del gremi amb creadors que, malgrat tots els malgrats, esquiven el desànim amb empenta i amb ganes de sortir-se'n. Aquestes complicitats ens fan forts i ens carreguen de sentit. Dotzè, ja acabo, eh? Catorze és un mitjà fet des de la il·lusió, que és un intangible, que jo crec que d'alguna manera s'acaba notant en el resultat final és a dir, intentem compensar uns recursos forçosament limitats amb una il·lusió que no té límits. A més, treballem des d'una llibertat absoluta i irrenunciable. L'1 d'abril del 14, que és el dia que vam néixer, l'1 del 4 del 14, van publicar una entrevista a dos editors independents que duia per títol "Són petits, però lliures". Allò era un títol, era el títol d'aquella entrevista, però era sobretot una declaració de principis nostra. Aquest és el nostre lema. Som petits, cada cop menys, però lliures, tant com sempre. El tretzè punt, i més complicat, és que 14 aspira a autofinançar-se, perquè si no malament rai, és una aspiració. Per sort, ara els possibles anunciants i patrocinadors ja ens veuen com un producte interessant perquè concentrem un públic cada cop més gran que consumeix cultura. I el tenim tot allà concentrat. El... I el 14è punt és que 14 té un futur incert, de fet, com qualsevol mitjà digital o de paper avui en dia, però no ens podem queixar, ens diem 14 perquè vam néixer el 2014 amb la intenció de perdurar molt més enllà. De fet, ara ja hi ha gent que ens pregunta i com és que us dieu 14 perquè ja ha perdut el sentit aquest i s'han quedat amb el nom? I bé, com qui no vol la cosa, aviat arribarem a l'any 17, que jo recordo quan vaig començar que deia ai, tant de bo que arribem al 15, doncs ja som al 16 que mirem d'arribar a l'any 17. Llavors, aquest meu veí escriptor, el que vaig fer va ser entrevistar-lo va ser una conversa, com les que acostumem a fer, intensa i reposada, en què vam parlar una mica de tot. I com la majoria d'entrevistes que publiquem, perquè també estem desmentint que una entrevista llarga uh, i sense, o sigui, per, sense un títol escandalós diguéssim no tingui audiència, al contrari, vull dir que una entrevista llarga i a fons és molt llegida, doncs aquesta també va tenir milers de lectors i van posar un títol realista, es deia «Ja he assumit que no puc viure d'escriure», i el que sí que vam fer, per descomptat, és que aquella entrevista, la, la gravació, la vam fer en un forn de pa. I ja estat. Fins aquí tot el que us volia explicar de 14.